Ells parlen de resistència pacífica. Molt bé, per començar, si resisteixes, tu no ets pacífic. Si jo et dic surt d'aquí i tu no surts, estàs sent violent. Això és violència passiva i és el que provoca els danys col·laterals. Quins danys col·laterals? Nosaltres hem de resoldre, Lídia. Quins danys col·laterals ha dit? És possible que el projectil s'hagi desviat de l'objectiu. Desviat a on? Quina alegria, Sandra! Ai, feu tan bona parella? Sí? Sí, fes-me cas. Jo tinc ull per aquestes coses. Vull dir que tinc vista, que veig bé. Ens coneixem d'alguna cosa? No crec. Segur? A què et dediques, David? Soc un especialista en el que vindria a ser la gestió de masses. Gestió de masses. L'Estat deu diners a uns països, que deuen diners a uns altres països, que deuen diners a uns inversors, que no tenen aquests diners, però que li deixen més diners als països que els deixen a nosaltres. Ho entens? No. Ni jo! És que no s'entén, collons! I no s'entén perquè és que és impossible d'entendre! I aquí està l'estafa, ho veus? No. Ignasi, explica-li tu! Tu no en tens ni puta idea del mal que m'has fet a mi. Bueno, Ignasi, clar que m'ho puc imaginar. Si jo em poso la mà així,